Està molt bé entrar a la carrera que volies, però realment es coneixen les sortides professionals que té? Quina carrera esteu fent? Infermeria. A fer MEP. Infermeria. La grau d'Educació Infantil i Primària en Opció Anglesa. Infermeria. Si poguéssiu canviar-li el nom a la vostra carrera per un que s'entengui millor les sortides que té, quin li posaríeu? Ajuda'm. Mestre d'esport. Cures dels pacients. Crec que el nom ja ho diu. Mestre en Educació Infantil i Primària en anglès. Estan encertat. Ho van fer bé. Quines són les sortides professionals principals? Assistència. Mestres d'Educació Física. Mestre generalista. Hospital. Residència. Enfermero en planta, en CAP, Una sortida professional que no us esperéssiu? investigación. Ser profe en una escola d'adults. La docència. I la empresarial. La part de gestió, de treballar en un ajuntament. Lo típic que us diuen quan coneixeu algú i us diuen si estàs estudiant això segur que acabareu fent això, un tòpic. Funcionària. Netejant culs. Lo típic. Estem per les vacances. Cuando me ponga enfermo te llamo. Mullarets de macarrons. Ho hem fet, sí, les orgulloses.